Sabia que te n'aniries. Ja ho vas fer una vegada. Per què seria diferent? Estic farta de perdre, de tenir por de qualsevol veure. Només sóc un cor en una espatlla de closca. Vaig voler no pensar malament. No està massa trista, però fa dies que no parles. El teu silenci em confon. Però digue'm, t'havia de mentir? Deixar que pensessis que era una selfie. M'aterreix que em vegis i que te n'adonis de com de malament em veig, perquè o ets petita o no vals un pixó. I a tu? T'agraden baixetes, sexis i poca coseta, no grans sonetes com jo, perquè no podeu estar orgullosos. Suposo que em vaig boicotejar. Podria haver seguit el teu rotllo, deixant que de poc em parlis, gaudint del poquet cas que de vegades tu em fas. Què fas ara mateix? Avalues si seguir al meu costat? Penses que és millor allunyar-te perquè no sóc la princesa de romans que la teva ment vas idear? Perquè total, estic enganyada, així que pots allunyar-te quan vulguis. Llàstima que en una cosa no et fixes des de sempre, conec la teva identitat.